Hola, benvinguts i benvingudes a Jocs Populi, l'espai de jocs de VilaWeb. Avui us porto un joc d'un autor alemany, Steffen Mühlhauser, que és un autor ben curiós perquè ell mateix idea els jocs, els construeix i pràcticament els ven. Bé, aquest Six i molts altres jocs de l'Steffen Mühlhauser els podeu trobar a les millors botigues de jocs del vostre barri. Anem a veure aquest joc. Aquest joc és un joc per dos jugadors que agradarà a la gent que els agrada pensar quan juguen. És molt senzill. En aquest joc hi ha uns hexàgons de fusta negres preciosos, uns hexàgons de fusta vermells preciosos. Aquest és el joc. Ja ho hem dit, l'Stefan es fa els jocs ell mateix. Anem a veure com va. Un jugador juga amb els vermells, l'altre juga amb els negres. Bé, també podeu jugar per parelles, si voleu, però ja veieu que és un joc de dos jugadors. Un jugador juga amb les negres, l'altre juga amb les vermelles. De què es tracta? Un jugador posa una fitxa, el seu color, l'altre en posa una al seu color, que ha d'estar a tocar. Jo en poso una, que ha de tocar qualsevol, aquest en posa una altra, que ha de tocar, etc. Ja ho veieu. Quin és l'objectiu? El joc es diu Six, per tant, l'objectiu és fer tres formes basades en el número 6. O bé, una línia recta de 6 peces. Clar, l'altre no et deixarà que la facis, ja es veu venir. També pots fer un triangle. Això també et fa guanyar la partida. I fins i tot pots fer un cercle. Com és un cercle? Doncs un cercle és això d'aquí. Amb aquestes 6 peces, oi que dibuixem un cercle? Qualsevol d'aquestes formes, aquest cercle estigui ple o buit, tant se val. Com es fa? Doncs ja hem dit, cada jugador juga per torn. I quan un dels dos jugadors ha aconseguit fer una d'aquestes figures, ha guanyat la partida. Que s'han posat totes les fitxes, i no ha guanyat cap dels dos? Doncs en el seu torn, cada jugador mou una de les seves fitxes, una que ja està en el tauler, la treu i la posa a qualsevol altre lloc. Ha de vigilar únicament a no treure una fitxa que trenqués el conjunt. Si això, per exemple, estigués així, el jugador vermell no pot treure aquesta perquè ja es veu que això quedaria desballestat. Ja està, és molt senzill, un joc per pensar una mica. I quan, com més hi jugueu, més veureu que fa pensar. El Six se'n va corrent cap al Facebook de VilaWeb, on esperem els vostres jocs de pensar, jocs petits. Aquest joc és un joc de pensar, com els escacs, però una miqueta més petit. I un joc, a més, molt elegant. Aquest Six serà per un de vosaltres. Escriviu-nos. Jugueu cada dia una mica. Es viu més i es viu millor.